blanc. Aquí sí que hi ha. Tu havies passat per aquí, Jordi? Jo no. Vale. És aquest, eh? Jo sí. Sí, tu sí. És el pàrquing, allà baix. Sí. No veus els cotxes? Sí. Aconsello. Jo tinc un, però... Sí, no. Jordi, però no te compris del Decathlon, eh? Jo el que he de vendre és això. Algun vol? He de vendre això. Això sí que ho he de vendre. Ei, està bé això, eh? Per què t'has fotut els ulls ferrats? Això pots anar tu a l'Everest i a l'Himalaya i tal, eh? Amb això puc anar, bueno, tinc reserves. 3 o 4 nits a la intempèrie. Pues sí, nen, t'has de comprar això. L'Olivera és el signe de la pau? Sí. Arran d'oliva? No hi ha manera que hi hagi pau. Bueno, allà baix saps el que hi ha, no? A la dreta. El banc dels enamorats. Ah, sí, home, sí. Les cendres de l'Aureli, del Joan... Mira el nostre banc, blanc. Senyor, anem, no? O què? Sí, el banc dels enamorats. Bueno, el seria que se'n cuidi de 2-4. Blanc, jo he de ser... les meves abans. Ei. Ramon, us hem de comprar un spray als xinos. Saps per què, no? Per borrar. No? És paja. Acaba la muntanya. Vinga, Aureli, amunt. Vinga, amunt. Anem. Anem bé. Anem bé. No sé si ens mullarem o no, però anem bé. Anem bé. Vale? Vinga, doncs, anem-hi. Amunt. Fins aquí, eh? Amunt. Amunt? Això ho coneixeu, això? Ja et fotré el que dic amunt. 10 minuts. Hola, bon dia. Hola. Aureli, bé, no? Volies fer el Montgros i està molt bé. No, això volia fer el Ramon i se n'ha sortit en la seva, el Ramon. Estem al pic de la Magdalena. Això és la Magdalena de Proust. Allò, sucant aquí això amb un cafè amb llet. És la Magdalena Twist, la Magdalena Twist. Però és que el tens perdut, això, eh? Sí, tens perdut. Assolit el cim! Veu una cosa d'aquesta? Sí, els agrada. Jo em trec això, ara. It's a beautiful mountain. Aquí fa la calor. Montserrat, eh?
Sospira fort. Del millor, ho sentem. Déjate ir, déjate No, ir. pues estem parlant de que acompanyem el Ramon. Nos cago de puta madre. Home, lo puesto era que ell per baixar. Mira el camí. Ah, Aviam, Jordi, a la teva esquerra. allí baixat jo. Ah, mira, aquí. Clar, si no les veieu... Ah, mira-la, Collons, tio, és que sou sexos, tio. Mira quin dipòsit d'aigua hi ha aquí. I ni aigua, Mira, Està fresca? fresquíssima. Gent de poca fe. Una tormenta groga. M'agradaria, Hi ha blanc? Sí. Una tormenta porta aquests arretxers aquí. Bueno, jo he dormit aquí, 10 graus sota zero, al gener. Aquí ja podria ploure, que no es mullaríem. Ojo! Ojo al cap, Al revés. Al revés. Ho has fet al revés. Estem fent tot al revés, avui. L'únic que ens falta és anar de cap per avall. I ara què fem? Ara falta encall. Que se necesita una hora A les 2 Bueno. i quart hem de ser allà, en allá. Blanc? Si no, no llegas las horas. Estàs aquí repetent el curs de les lamentacions. El museu i tantes lamentacions. Però jo no vull lamentar-me. Vale, què fem, el camí llarg? Sí, no, camí llarg. Camí llarg és més... És d'hora, Jordi? Camí curt, drecera. Hem de fer llarg. Va, és per aquí vas? Xavier, tu què vols fer? Vinga, joven, amunt. Bueno, veieu les marques, Vale? El camí.